Bé, avui hem celebrat el segon fòrum de municipis d'interior, una iniciativa de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies que veu la problemàtica, especialment del despoblament d'una part important del nostre territori. Hem celebrat dues jornades especials, la primera a Cinctorres, la segona a Cofrents, la pròxima serà a Agres, i en aquest segon fòrum el que estem intentant és resoldre aquestes qüestions aportant mesures concretes. Ha aportat el programa Suma't, que és una iniciativa de la Federació de Dones Rurals, i també el director general, Toni Such, ha presentat l'Agència Valenciana Antidespoblament, que ja concreta mesures en decrets per a resoldre amb pressupostos aquests problemes que responen bàsicament a problemes que també hi ha a la resta d'Espanya i que en el nostre territori estan tenint una atenció especial. Bàsicament, discriminació positiva. És a dir, són municipis que nosaltres necessitem, com tots els valencians, que estan perdent població cada any i que evidentment suposarien un problema per a tot el territori i per a tots els valencians. Aleshores, aquestes mesures de caràcter educatiu, de caràcter sanitari, en serveis socials, en transport, les hem de prendre entre tots i s'ha de dotar de recursos per a que tornem a tindre una cohesió que mai no s'hauria d'haver perdut. Per tant, per als municipis d'interior, aquestes mesures són especialment rellevants. Bé, a veure, hem vingut avui al plenari del fòrum un poc convidats perquè arran de la nostra participació, presentar la nostra experiència l'any passat a Cofrentes, se'ns ha nominat com a nova seu i rebrem el Fòrum de Municipis de l'Interior de 2018. Satisfacció plena perquè bé, és un fòrum en el qual se tracten temes que ens afecten molt directament als municipis de l'entorn rural i als municipis de menys població, com Agres és un exemple, no? La discriminació positiva, sobretot, envers aquests municipis i les diferents accions que hem d'emprendre per totes les administracions locals, no sols per les administracions locals, sinó també per les administracions supramunicipals, com ara Conselleria i Diputacions, per afrontar aquest gran problema que és el problema endèmic de la població rural, no? Manca d'infraestructures, manca de serveis, despoblament en general, manca d'ocupació i tot això, totes les accions que en este fòrum se van un poc pensant, són les que al final ens donaran, esperem, que una esperança per als municipis. Per al poble d'Otos és molt important que es facin tots aquests fòrums perquè, al igual que en molts pobles menús del País Valencià, patim el principal problema del poble és el despoblament i aleshores tots aquests tipus de fòrums on es debateix el tema, es posen els problemes en comú i es busquen solucions són molt importants.